mascles tenen ales, fecunden a la reina i moren. I els formiguers, totes les formiguers, el formiguer està organitzat per viure d'una manera social. Cada una de les formigues té la seva feina i col·labora amb la resta del grup. Repita-lo la frase. Sí, hombres y amigas, cada una de les formigues té la seva feina. Té la seva feina. Té la seva feina. I col·labora amb la resta del grup. Mi papá estudia en la universidad. Este es el mío, ¿no? Sí, porque ahora mismo es un hombre. Vamos, así paso a paso. Estudiar los hormigues son invertebrats. Les hormigues viuen a la terra. Surten a buscar el seu menjar, sobretot a la primavera i a l'estiu. Mengen tota mena de menjar.